Volem parlar més de fira enguany, un any que s'ha viscut una fira molt peculiar. Volem saber més i per això estem amb la regidora de fira, Marcela Richart. Molt bon dia. Bon dia. Bueno, una fira com no s'havia... Havia passat alguna vegada o esteu constància de que se tancara la fira algun any? Es va tancar unes hores en 1982, que va ser l'any de la famosa riuada. Perquè els carrers de Cocentaina eren un riu, no n'hi havia la infraestructura que n'hi ha avui en dia, i no es va tancar, però es va ajornar al cap de setmana següent. També és clar que el muntatge que n'hi havia entonces no és el d'ara i els veïns podien tota la setmana fer vida normal. Però bueno, si ha sigut algo històric i m'ha tocat a mi, doncs ho vam tancar quan tocava i hem obert com tocava. A més, heu obert a lo grande, no? Perquè en la vesprada de divendres això era bullia d'activitat. Doncs n'hi ha qui diu una reinauguració, part 2, no? I realment va ser així, i vam voler reobrir en alegria. Van convocar a la colla Malpasset, que en seguida es va sumar, van fer un passacarrer, no?, de crida a la il·lusió als nostres veïns i veïnes, i la veritat és que van acudir i el poble va començar a bullir com un dia de fira més i, bueno, pues fins a altes hores de la nit el poble estava molt ple. Sabem xifres de visites, de moment? Sabem les de dimecres dia 1, perquè després va paralitzar el recompte. Vam rebre més de 173.000 persones. Això vol dir que les previsions per a 5 dies era superar, però en molt de marge, és el mig milió de visitants que tenim més o menys cada any. Ara veurem les estadístiques altra volta, però jo crec que així i tot continuarem superant-ho perquè la gent té moltes ganes de festa i de fira. A més, que pot vindre a la fira en tota tranquil·litat. En el que queda de cap de setmana poden vindre a la fira. Poden vindre tranquil·lament. Si veuen alguna rafagueta de vent, és normal d'estos temps, però no és el que vam viure ni estem en cap alerta. L'alerta ara és nivell 0, per tant poden vindre en tranquil·litat i damunt que hem après i n'hi ha coses, no és que hem après, sinó que si ja ho teníem segur, ho hem assegurat molt més tot. Ha sigut una decisió dura i difícil, però que s'havia de prendre, veritat? Va ser una decisió molt difícil perquè tancar una fira com la de Cocentaina, però va ser la decisió acertada. No hem tingut a ningú en contra, sinó que inclús la gent ens ha donat l'enhorabona i el que volen és això, un equip de govern responsable, i ho hem sigut. La situació t'ha tingut molt enfeinada o has pogut gaudir un poquet de la fira també? Has pogut firar alguna cosa? No, encara no, molt poquiu, perquè a més és que com ha sigut tan intens tot i tant, però em queda un dia i mig i aquest dia i mig sí que vaig a gaudir-lo. Doncs moltes gràcies, Marcela, i ara gaudir de la fira. Gràcies, igualment, a vosaltres.